9 de març passat moria Pep Bas, mestre d'escola, agitador cultural, clarinetista, saxofonista i fundador del grup La Romàntica del Saladar, la RAS. Nascut a Xàbia el 1948 i resident molts anys a la veïna localitat de Pego, Pep Bas va desenvolupar una intensa carrera que a la segona meitat dels 90 el va dur a crear la Romàntica Alternativa del Saladar, tot i que després es van treure l'apel·latiu d'alternativa. La formació, concebuda com una variant de les bandes tradicionals valencianes, ha realitzat una interessantíssima evolució, amb 3 discos i nombroses col·laboracions amb altres grups. El Rodassons vol retre homenatge a la figura i l'obra de Pep Bas, presentant avui un fragment del programa Concert Tradicionarius, emès el 29 de maig del 1999, amb una actuació de la RAS a l'Antic CAT. Aquest espai cal considerar-lo com un pròleg als que vindran a continuació les properes setmanes, ja que estaran dedicats al concert que la RAS va fer al Tradicionarius d'aquest any, on Pep Bas ja no hi va participar. Som de la Romàntica Alternativa del Saladar, de la Marina Alta, Xàbia. En realitat som un grup de músics, no ens volem dir xaranga, ni tampoc el nom de banda en el sentit convencional de la paraula, però sí en el sentit un poc recuperador, encara que un poc de la tradició de la música que sempre s'havia fet en les bandes. La banda, l'alternativa del Saladar, la romàntica, tractaria un poc de recuperar tot aquell espai que havia deixat la banda que convencionalment s'ha convertit en un ent
molt estudiós de la música i que ha arribat a fer molt de bé pel País Valencià en el sentit de que ha creat moltes escoles i molts músics, però també és veritat que tot aquell element popular que conformava els músics del segle passat i a principi d'aquest, que eren músics que podien fer perfectament una revetlla, una boda, un bateig, una festa de carrer, una trobada de músics o de dolçainers, etc. Nosaltres tractem de recuperar molts dels estils o pals, com la polca, masurca, valsos, passos dobles també, marxes mores, i procurem d'intervindre en molts llocs on probablement actualment les formacions més o menys estandarditzades, com podrien ser els conjunts musicals actuals que fan els balls i les bandes que fan els seus concerts i les seues mostres de música, doncs ahí procurem anar, no?
allà on apareixia la música com un element de diversió i de festa, era també perquè apareixia la gastronomia, es menjaven unes coques, o apareixia el pa fet en el forn morú que tenim encara a la Marina i que molt de gust conservem, i tots aquells salats, aquelles maneres de conservar els menjars. Nosaltres, en certa manera, també hem nascut com un grup de recuperació un poc gastronòmica i ho entenem perquè tota la vida la gent havia disfrutat, gaudit, havia estat amb la festa d'un punt de vista sencer, total. Els músics que componem l'Arràs som tots, hem sigut músics de banda. A mi em diuen música a Barcelona fa poc temps que alçàvem una pedra al País Valencià i sí, músics. No sé, de voluntat i de vocació sí que ho som, Nosaltres, tot i que hem sigut músics de banda i ens agraden molt les bandes convencionals, de poble, i tot això que hem fet, pretenem un espai musical, el tradicional, que recupera i que no voldríem que això perdera el seu públic i procurem treballar aquest públic, encara avui no és molt nombrós.
tubes, clarinets, trompetes, una secció de bateria que un poc flexible, de vegades toquem la bateria 1 o toquem 3, no? També hi ha algun saxofó, trompetes, trombó, trompa i bombardí. I estructurem un poquiu en la línia del cant, en la línia melòdica, el contracant, l'acompanyament, quasi com ho feien les bandes, també. El projecte ja és treballar per fer una gravació, un compacte, un disc. Tenim bastant repertori recuperat. Hem tingut la sort de trobar companys que ens han ajudat molt a fer arranjaments, a fer troballes, i ara fins i tot anem a dedicar a algun dels músics més joves que tenim, que té alguna formació més o menys científica, per fer treballs de recuperació i d'investigació etnològica i tal. En base a tot això, anem a fer alguna mostra prompte.